Bona nit a tothom. Veiem, en principi estem aquí a la televisió de Cardedeu per explicar una mica com va anar l'assemblea del dia 19. O sigui que a partir d'ara doncs, podem... Bueno, allà vam llegir doncs, la lectura de la memòria d'activitats, lectura d'aprovació, si és clau, dels comptes del 2010, vam llegir el pressupost doncs, del 2011, llavors va vindre el que és la pregunta clau doncs, de la renovació de Junta, i a partir d'aquí llavors pregues i preguntes. Hem de dir doncs que no va vindre la gent que nosaltres esperàvem, perquè vull dir, si Cardedeu doncs nosaltres tenim 320 o 325 socis, resulta que només van vindre, doncs, més ben dit, comptant els de l'agrupació, eren entre 20 i 25, vull dir que llavors això és una mica decepcional. Vull dir, més que res, estem aquí amb la televisió de Cardedeu perquè ara ens facin les preguntes oportunes o si no ja ho anirem desgranant nosaltres. Vull dir, si nosaltres d'entrada ja sabíem que vindria poca gent, perquè coneixem el poble, fa molts anys que estem treballant al poble, i la gent, vull dir, els sembla que només col·laborant ja en tenen prou. I les entitats el que voldríem és que la gent participés amb l'entitat. Els socis que nosaltres tenim doncs, són entre 325 socis. La gent que tenim més aviat ja fa molts anys que són socis, són grans, sí que s'han anat apuntant també, però no deixa també de ser de certa edat. I que llavors doncs, la gent, com que diuen l'agrupació sardanista, doncs, ja tira endavant i fa moltes coses, i doncs, ja ho donen tot per fet, que tot doncs, ja funciona. I, bueno, i estem aquí present per això, perquè, bueno, perquè tot té un començament i tot té un acabament. O sigui, l'assumpte està amb que el soci, el que col·labora, per exemple, és en metàl·lic, diguem, amb l'ajuda de la quota del soci, però físicament no ens ha col·laborat quasi bé mai. No els han fet enlloc més, el que hem fet aquí, presentacions de discos, 7 discos amb totes les sardanes dedicades a Cardedeu i una sèrie de coses que no s'han vist enlloc. I amb coples de primera fila, és perquè això molta gent ens ho diu, però ni que sigui de primera fila ni de segona fila. La gent no vol saber res. I en quant a això de l'assemblea, doncs va passar això. Van venir, els que van venir, si és d'agrair. Però si no haguéssim sigut nosaltres, els de l'agrupació, malament rai. Veiem, l'assemblea, ja ho he dit abans, es va fer i que nosaltres comptàvem que vindria poca gent. Vull dir, perquè això funciona així, no som nosaltres sols, sinó qualsevol entitat que faci una assemblea, no solament digui Cardedeu, sinó a fora, no? Hi va molt poca gent. Bueno, no hi va la gent que hi hauria d'anar-hi. Bueno, doncs era el tanteig. Era de dir, nosaltres en una reunió vam parlar de que en Salo i jo doncs, volíem plegar en Salo per raons de salut, jo perquè vull dir... Doncs, I d'edat. Sí, recorda que tinc 8 anys més que tu. Sí, home, sí, d'acord. I 8 anys, ara pesen, eh? Però bueno, ell en té 78, jo en tinc 70, no? I dius, bueno, portem 40 anys a l'agrupació, vull dir, nosaltres doncs, donem un any més de marge per poder treballar i aviam si surt algú, i diem, bueno, doncs ja n'hi ha prou, no? Vull dir, i és aquí. I nosaltres anàvem per veure, veiem a la reunió dient això, els de la Junta, o sigui, els que ens venen a darrere, dient que si nosaltres plegàvem, doncs ells també plegarien, de que aviam si hi havia algú doncs, que sortís a davant i que ho volgués tirar del carro, doncs ells continuarien doncs, per donar-los suport i tot això. Bueno, llavors vam dir aquí, doncs això ho hem d'explicar, ho hem de fer una assemblea, perquè llavors aquí això pot ser que no surti ningú i quan diem pleguem, doncs que no hi hagi res, no? I el tanteig era aquest. Ara, nosaltres a partir d'ara hem de treballar, hem de fer, bueno, anirem a trobar a diferents entitats i mirarem de moure'ns per veure si això doncs, té els seus fruits, no? Vull dir, l'agrupació necessita sàvia nova, necessita idees noves, i aviam si tenim aquesta sort, no? Vull dir, nosaltres estaríem més que contents que sortís algú i que no fes el que fèiem nosaltres, no. Que portessin l'agrupació a la seva manera, perquè no hi ha ningú que treballi igual. Nosaltres treballem d'una manera, el jovent en treballa d'una altra, o és igual, jovent o gent doncs, de certa edat, i que, bueno, però l'important seria que l'agrupació tirés endavant, que no ho deixessin perdre, perquè això, l'agrupació té una història des del 1933, nosaltres tenim documents des de l'any 33, vull dir, tenim una quantitat de partitures, diguéssim, que és d'un dels arxius més importants que hi ha aquí a Catalunya, que per cert, doncs, gràcies a en Salo, com ha anat fent, diguéssim, i llavors tenim molta documentació, però bueno, molta. Llavors dius, bueno, tot això s'ha anat a Norris, tot això hem de deixar-ho perdre,
doncs fa la feina que hauria de sortir algú que volgués de tirar del carro, a la manera que fos, segons el tarannà del que sortís, i bueno... Jo vaig parlar amb un d'aquí de Cardedeu que em va preguntar, i li vaig contestar pel que ell em va preguntar, com va anar l'assemblea. I l'assemblea, pobra com totes, dic, però és vergonyós. I la resposta d'ell va ser, diu, és que heu posat el llistó molt alt. Dic, el llistó és a dalt. Dic, però el llistó te'n pot baixar 10 com 20 com un metro. Dic, i posar a la mida del que vulgui posar. Dic, i fer el que entri ho faci. Dic, però és que ni això, ni donar-nos l'opció de dir, com, jo volia agafar-ho, aviam com funciona això. Que no li va bé com funciona i no vol agafar-ho, llavors se'ns ho digui. Però almenys que donin la cara, però ningú ha de donar la cara amb això. I això un poble del Cardedeu és vergonyós. La gent que hi ha a l'agrupació ja estan amb nosaltres des de petits, van començar amb les colles. Van aprendre a ballar sardanes amb nosaltres. Els hi vam ensenyar, vam anar de concurs amb ells molts anys. Després ells han anat agafant tota la feina, perquè sense ells no hauríem fet el que hem fet. Sense ells no hauríem fet el que hem fet. No n'hi ha prou amb en Sal i l'Àngel, l'Àngel i en Sal. Però, esclar, ells a l'hora de ser-hi sempre han donat el callo. I ara, esclar, en certa manera, doncs jo també ho entenc. També els veig una mica cremats amb ells. I esclar, ells no volen agafar. Un em va dir, és que, cony, és que tenim família. Dic, és que l'Àngel també té. Dic, jo també tinc de família, eh? Dic, oi, ja, dic, ara tinc nets ja. I vaig començar amb la dona sola. Dic, ara tinc nets. Vull dir, oi, si em fa d'anys. Vull dir que és una història molt llarga, això. Aviam, una de les opcions que, per exemple, vas pensant i d'allò, és que si no sortís ningú de dir pues, una junta formada, diguéssim, només per portar l'agrupació, l'altra opció és de que podrien doncs, agafar una entitat d'aquí al poble, però que fos una entitat bueno, cultural, tradicional, diguéssim, doncs, no sé, vull dir, que Cardedeu n'hi ha diverses, no? Vull dir, poden ser els gegants, poden ser els bastoners, poden ser els diables, poden ser, o sigui, entitats d'aquestes, no? I si no, doncs hi ha molt jovent que estan reivindicant les coses d'aquí a Catalunya i poder tirar cap a un altre caire, no? Doncs poder ho podríem portar a ells, perquè, esclar, vull dir, si hem arribat fins aquí, si el jovent ha arribat fins aquí és gràcies a aquestes coses, no? I si nosaltres perdem les coses tradicionals, vull dir que llavors ja podem plegar, no? Vull dir, més que res és això, per això he dit abans doncs, que nosaltres intentarem tots els mitjans que nosaltres puguem per posar-nos en contacte doncs, amb tota aquesta sèrie de gent. Que hem de fer una reunió o que hem de convocar una reunió si és que volen vindre de totes les entitats del poble i nosaltres explicar-ho, doncs, bueno, doncs ho farem. Nosaltres estem oberts a tot. Vull dir, el que a nosaltres ens interessaria seria de que això no es perdés.